que hi ha algú. A veure, toc, toc, toc. Ei, hola, xiquets i xiquetes de la lluna. Com esteu? A veure si veig... Ui, allí hi ha fantasmes. També veig els marrameus, els taurons, les formiguetes i els cargols, hi esteu tots. És que aquests dies ens hem de quedar a casa. Així que, si voleu, us vaig explicar una cosa, val? Mireu, com aquests dies netegem tant, he trobat una caixa que fa molt de temps que no la veia. Sabeu quin hi ha aquí dins? Mireu. És una moneta que li diuen Birkiki. I a mi me la van regalar quan era petiteta com vosaltres. Mireu, l'heu vist? És el Birkiki. I porta una bata com quan la posem a l'escola per anar a pintar. El Birkiki i jo us volem cantar una cançoneta, perquè la canteu. La canteu? La voleu cantar? És amb les manetes i diu, si recordeu, diu: per què tenim les dues mans, dues mans, dues mans? Per què tenim les dues mans, dues mans? Les dues mans són per tocar, per tocar, per tocar. Les dues mans són per tocar i acariciar. Jo ara no us puc acariciar ni fer-vos petonets, us els envio així i molt aviat, quan podrem, ens farem aquestes abraçades, aquests petons. I mentrestant passeu molt bé, a casa, que no podeu anar al parc. No podem anar a passejar aquests dies amb el pare i la mare a jugar a casa i amb els tetes i les tetes. Vinga, campions i campiones, passeu molt bé. Us estimo, guapíssims. Ens quedem a casa.